El Tribunal Suprem ha deixat clar avui a la família de Franco que la seva sentència és clara, que no té res a explicar i que l'executiu està autoritzat a exhumar les restes del dictador. La família havia demanat l'aclariment sobre si el govern podia procedir a l'exhumació sense el consentiment del prior de la Basílica. El prior, Santiago Pedrera, ha advertit que no hi permetrà l'accés fins que el Suprem respongui a les seves al·legacions. Queden pendents els recursos de les fundacions Francisco Franco i de Defensa del Valle i també dels benedictins. Una vegada resolts, previsiblement aquesta mateixa setmana, es remetrà l'expedient judicial al Consell de Ministres perquè pugui executar l'exhumació de les restes.